Bona tarda, em dic Maria Martínez i sóc un estudiant d'aquest centre, el Joan Ramon Belarret. Si algun cop t'has preguntat com són la convivència i l'aprenentatge en aquest centre sent un alumne del batxillerat artístic, vine amb mi que t'ho ensenyaré. Ara anem a entrevistar diferents alumnes de batxillerat artístic per saber la seva opinió. Què és el que més t'agrada d'estudiar aquí? El que més m'agrada és el canvi que hi ha entre classe i classe, que podem respirar una mica, i també m'agrada els projectes que fem de l'artística. La varietat d'activitats que ofereix. Resumeix batxillerat en una paraula. Creativitat. Varietat de projectes. Il·lusió. Imaginació. Bon ambient. Què li diries a la gent que dubta en apuntar-s'hi? No dubteu que ho passareu molt bé. No us arrepentireu de vindre aquí.